Actualment, Willy, quant temps portes sent el guarda del refugi d'Ull de Ter? Des de l'1 de gener d'aquest any, del 2009. Vam començar la meva companya, l'Elisenda i jo, l'1 de gener. I quines serien les vibracions que et produeix el fet de venir-te aquí a 2.200 metres i desenxufar-te del món? L'alçada, no, desenxufar-te no és gens fàcil aquí, que portar un refugi és com portar un negoci, vull dir, has d'estar tot el dia enxufat a tot, a comandes, a la gent, per tractar-la bé, a que no faltin coses, a que tot funcioni bé, o sigui, desconnectar. La gent igual té una idea molt bucòlica de lo que és un refugi, però es penca i molt. I, bueno, les sensacions aquí són molt bones, estem en un lloc molt bonic, i per l'alçada no estic gaire impressionat perquè abans ja estava a mitges, que era un lloc encara una mica més alt, però s'està molt bé aquí, tens bones sensacions. Què és el millor i el pitjor de ser guarda? El millor que estàs a la naturalesa. Jo penso que per mi és una de les coses principals, viure aquí a dalt, i no estàs desconnectat del tot, però les estones que tens lliure i surts, pues, pots desconnectar de tot. I el pitjor de ser guarda, no ho sé, no ho trobo que n'hi hagi així una cosa que sigui pitjor, que es penca molt, pot ser, això. El fet de que tinguis la carretera relativament a prop o molt a prop del refugi fa que et pugui venir bastanta més gent que altres refugis del Pirineu. És bo o és dolent? Bueno, per aquí passa molta gent que no entra al refugi, llavors n'hi ha dies que si plou o n'hi ha tempesta pot ser que entre molta més gent, però també n'hi ha dies que passa molta gent per davant i fan l'excursió, tornen cap al cotxe, no és una cosa que estiguin obligats a entrar al refugi. Llavors, jo crec que és una cosa que per una banda és bona, perquè n'hi ha més afluència de gent al refugi, però per l'altra part també, a l'estar tan a prop, també n'hi ha molta gent que es torna cap a casa sense passar pel refugi. Bueno, tampoc no trobo ni que sigui bo ni dolent. Cada refugi té les seves particularitats. I quina particularitat creus que té el refugi d'Ull de Ter que no tinguin d'altres? I més venint del refugi de Mitges al Parc Nacional d'Aigüestortes. No ho sé, bueno, que és un lloc, penso que és el que més a prop està com Pirineu, tant de Barcelona com de Girona, llavors crec que és un lloc que està molt transitat per gent de Barcelona i de Girona que ve els caps de setmana a fer bastiments, gra de fallol, les canals a l'hivern, o sigui, n'hi ha molta gent, és una cosa bona per nosaltres com negoci, i de cara a la muntanya també, perquè penso que és una zona molt transitada i llavors la gent està al tant de que estigui bé. O sigui, també ve molta gent que igual no fa massa per cuidar l'entorn, però bueno, jo crec que la majoria de la gent s'emporten les escombraries i són conscients de que això és un tresor que té Catalunya i que l'estan cuidant molt. Com és el dia a dia d'un guarda com tu? Com és el dia a dia d'un guarda de refugi, diguem-ho així? Pues avui m'he aixecat a les 6 del matí a donar esmorzars, llavors vaig a la cuina, escalfo el cafè, la llet, de l'aigua, preparo el que són les torrades de pa, que aquí fem torrades al matí per la gent, he donat els esmorzars, després comences amb la netella, tota la pica de fregar i tot això, després les habitacions, doblegar les mantes, passar l'aspirador, i ara quan hem acabat l'amic que està treballant amb mi s'ha anat a donar una volta, a córrer una estona, jo m'he quedat per aquí, han vingut gent, han demanat entrepans, fins que havíeu arribat vosaltres, que us hem donat de dinar també, que hem preparat el dinar. Molt bo el dinar. I no ho sé, és una mica així, tot el dia estàs sense parar. Ara hem de començar a preparar els sopars per la gent que ve a la tarda, i després quan acabes els sopars fregues tot i prepares els esmorzars, deixes una mica preparat per demà i al llit, i llavors llegir una estona o